Hola, som uns estudiants d'Erasmus i anem a fer-te una entrevista sobre com va ser la teua experiència. Primer que tot, ens pots dir el teu nom? Em dic Víctor. Hola, soc Marina Gomar. My name is Maria Asís Murillo. Em dic Antonio. Hola, soc Dolores Natcher. Hola, yo soy Paloma y estoy disfrutando una experiencia Erasmus en Carme. I took part on an Erasmus program, which was an scholarship from the European Union. When the government, through an economic aid, gave me the opportunity to participate and go abroad and study in another country to improve my skills and mobility. Vaig seguir el programa Erasmus Plus, en el que vaig poder fer la meva estància a Helsinki, Finlàndia. Vaig fer l'Erasmus, que era un poc diferent, perquè en la meva carrera, que era negocis internacionals, vaig tindre que fer, mínim obligat era un any, però tenies l'opció de fer 2 anys i tenies doble titulació i fes les pràctiques fora i el treball de fi de grau també. I entonces jo vaig fer això i vaig estar en Alemanya. Vam seguir el programa Erasmus, el que passa que en una especialitat hi havia 2 opcions. O seguir donant classes, acabar la carrera donant les classes que em faltaven allí, o buscar un departament per poder fer un projecte anglès. I jo vaig seguir ells. De normal, en la meva especialitat estic seguint ells. És anar allà un any i un any de treball, no remunerat. En el meu cas va ser per acabar la meva llicenciatura, era el 5è any, i vaig convalidar algunes assignatures i era tot anar a classe. Després vaig tenir l'oportunitat també de fer unes pràctiques voluntàries, on va costar a trobar feina, però vam poder acabar la llicenciatura en el 5è any. Vaig estar d'Erasmus en l'any 2005, ja fa prou de temps, i vaig estar en Anglaterra un any. En aquell entonces estava la beca Leonardo y la beca Erasmus. La beca Leonardo era para hacer prácticas de empresa y la beca Leonardo y la beca Erasmus era para anar a un país europeu. Teníais que triar de una serie de països i podies triar 6 mesos o un any. I me'n recordo que vaig triar entre Newcastle i Leicester i em van donar la plaça de Leicester i em vaig anar allà. Vaig seguir el programa Erasmus, que és a nivell europeu, i funciona entre convenis entre les universitats de tot el territori d'Europa. També he de dir que està la possibilitat de fer la beca CNK, que és a nivell nacional des d'Espanya, i també està la beca internacional, que és a països de fora del continent europeu. I jo vaig seguir l'Erasmus, vaig estar un període de 9 mesos, que són els 2 quadrimestres, encara que està la possibilitat d'estar tant en un quadrimestre, que són o el primer o el segon, això ja és independent de lo que vulgui triar l'alumne. El programa que vaig seguir va ser la beca Erasmus. Vaig estar al curs 2013-2014. Vaig fer en Polònia, a la ciutat, concretament es deia Łódź, i va ser durant la carrera, durant la titulació del grau en psicologia. Jo vaig triar anar d'Erasmus, amb el programa Erasmus, i vaig estar 4 mesos a Itàlia, a Roma, estudiant allà infermeria. Per a mi l'experiència va ser molt bona, puc dir que va ser un any increïble en el que vaig poder adquirir coneixements que a Espanya no podia fer-ho. També vaig poder compartir l'experiència amb moltíssima gent que d'altres països i que a dia d'avui puc dir que són amics meus i part de la meva família, en el que continuo tenint contacte. I a més de l'experiència d'estudiar a una universitat finesa i comprovar quin tipus d'educació ells tenen, que efectivament és com diuen, per a mi va ser una forma d'impartir l'educació i les classes molt bona, en la que la majoria de les classes són pràctiques, i per a mi va ser una experiència increïble. La veritat és que m'està agradant molt perquè estic vivint en una casa considerem multicultural, perquè estic vivint en alemanys, en un americà, en inglesos, en una xina, i és com que si el meu objectiu era anar a aprendre anglès, l'estic complint perquè en la casa tinc que estar parlant anglès, en la universitat estic estudiant anglès i tot en anglès. I a part és una ciutat molt bona per als estudiants, hi ha moltes oportunitats per als estudiants, per exemple, la universitat organitza com treballs per als estudiants
estudiar sí. I tu pots anar a apuntar-te, fer un treball, guanyar diners i a part també practicar l'anglès en el treball que tens que fer i tot això. També, a part de tot això, també hi ha molts llocs de festa que tot s'ha de dir i no sé, això m'està agradant molt. A mi personalment, jo després d'això vaig estar treballant uns quants anys en Bèlgica i m'ha vingut molt bé parlar d'inglès perquè sense anglès no hauria pogut treballar fora. Entonces, pues, sí que m'ha vingut molt bé. The advantages that I found were the improvement my languages, English and Deutsch, apart from socialize and emphasize the relation with the people from other countries. And moreover, the different subjects that I made, this made me understand the educational system that they have and took profit of it, and of course the style of doing another type of it. La meva experiència d'Erasmus va ser molt bona. En principi anava sols per a 3 mesos allí i al final vaig decidir quedar-me un mes més perquè estava molt bé. El millor va ser conèixer la gent nova, perfeccionar l'idioma perquè abans sabia molt poc d'italià i allí vaig poder estar en contacte en una altra cultura, en altra gent i vaig poder millorar molt el meu italià. També va ser molt important per a mi el fet de treballar en un hospital totalment diferent perquè allí vaig anar també a fer pràctiques, no sols a estudiar i els hospitals allí són molt diferents des d'ací, és un altre mètode de treball i al principi em va costar un poc per la llengua perquè sabia algunes cosetes però no molt i a poc a poc vaig anar millorant fins que al final ja vaig aprendre molt. A part d'aprendre idiomes, que és un dels principals, tota la gent que coneixes de tot el món, coneixes noves cultures, t'obri un poc la forma de pensar, d'entendre les coses. La meva experiència va ser genial i millorable, la veritat. Sobretot conèixer la gent de llocs diferents del món que mai imaginaries conèixer, cultures diferents, t'obri la ment molt perquè aprens a valorar també les cultures dels altres. Personalment tenia un amic de Sud-àfrica, uno de Xipre i una índia, que dona la casualitat de que els 3 països van ser colònies britàniques i els 3 tenien doble nacionalitat, però era molt curiós perquè eren com anglesos però no havien perdut la seva essència, no? Els trets característics de la seva cultura i vaig poder disfrutar de menjar sud-africà, de conèixer les cultures de la xica índia, li diuen Krina Patel, que a més és un cognom molt índio, que a partir d'ahir ho he vist en molts llocs, en llibres, he conegut a gent índios en aquest cognom i que descobreixes moltes experiències noves i aprens a valorar-les. I també descobreixes la forma de vida d'ells, també els horaris, t'has d'adaptar al final, perquè quan estàs dies no pots sopar a les 10 de la nit. Ja. Sí pots, però no convius, no fas les coses que ells fan i t'adaptes molt als horaris, a la forma de menjar, a la forma de vestir inclús. Jo estava a Londres i allí, clar, pots veure 1000 formes de vestir diferents i recorde que ara veig fotos i dic ai senyora, això no te vaig poder explicar. Però clar, allí sempre trobes algú que va pitjor que tu, no? O més modern, o més estrambòtic. I la veritat que el dona molta llibertat, autonomia. Tu creixes com a persona, el fas més responsable perquè no tens a ningú allí que el salve tu, no? I que el resolva els problemes. Pues jo sobretot a nivell personal destacaria la iniciativa. No, perquè prendre aquesta decisió és algo que ja de per si requereix prou iniciativa per part de la persona. I després també a l'hora de buscar-te els viatges, a l'hora de buscar-te alojament, a l'hora de contactar amb noves persones d'altres cultures, també és algo que fomenta molt l'autonomia de la persona que és a disfrutar de l'experiència. En el meu cas, la veritat que sí que em va afectar bastant. Jo soc de l'àmbit d'educació física però centrat en el futbol i a Porto hi ha una fama que hi ha molt bons professors. Això em va permetre que al arribar a València posar el currículum i vaig tindre sort en seguir en aquesta línia del futbol gràcies a l'experiència tant a la Universitat de l'Oporto com fer les pràctiques al Club del Boavista.
màster útil perquè el sistema que utilitzaven a la Universitat de València era molt més teòric i allà a Londres cada treball que fem, que a més eren molt habitualment, eren exposats de forma oral. Aleshores el prepara per a parlar en públic, per a perdre un poc la por escènica, controlar l'espai, controlar els nervis també, saber mantenir contacte visual. En aquest aspecte va ser molt útil perquè com ara estic treballant de professora, doncs serveix perquè quan estàs enfront d'una classe has de saber controlar també tots aquests aspectes. I també, sobretot, l'idioma, perquè estàs pràcticament tot l'any parlant en anglès i el facilita molt les coses, sobretot a l'hora de tornar, i ho vaig notar molt també seguint estudiant, que vaig començar a treure molt millors notes gràcies al domini de l'idioma. Jo sí que destacaria la iniciativa i sobretot també si l'empresa té aquesta presència en distints països i busca una persona amb un perfil més internacional, doncs també és algo que es valora. Així que jo crec que aquest tipus d'empreses sí que és algo que valoren que hagis tingut una experiència en Erasmus. Com vaig fer les pràctiques allí també, que era pràctiques també Erasmus, vaig ensenyar molt de la forma de treballar d'Alemanya, per exemple, i es consideren que vaig agarrar l'experiència laboral d'allí més la que després he agarrat així. Sempre tenen molt en compte que has estat a l'estranger, crec que consideren que és una persona oberta, en la que no tens problemes a l'hora de conviure amb altres persones. The things that made me improve and grow as a person were the different situations that I had to face, like the languages and the daily issues as I go to the supermarket, and of course to deal with something that I hadn't experienced before. I quan vaig tornar així havia adquirit uns coneixements que si no haguera així del meu entorn no haguera pogut tindre. Em va obrir molt la ment i a més quan vaig tornar vaig poder examinar-me i em vaig treure el títol d'italià, com que ja tenia un veu d'italià, que per això també em va servir. A part també vaig millorar en l'anglès. Molts, perquè coneixes molta gent, fas molts amics, viatges molt, t'obres molt la ment i t'enriqueix molt, la veritat és que sí. Després fas amistats que duren molt de temps, jo encara conec gent que vaig conèixer allí i de quan en quan queden ells, superbé, la veritat és que molt bé. La iniciativa i tal que estàvem parlant, i també, no sé, a l'hora d'anar-te'n a l'estranger o a l'hora d'agarrar un avió o a l'hora de fer reserves o fer el que sigui per internet, i tu veus com fer tot. Si et diuen, et toca agarrar un autobús i anar-te'n a l'altra punta d'Espanya o agarrar un avió i anar a visitar no sé qui, tu veus fer. Que és algo que al principi sí que et dona un poc de reparo si no et muntar sobre com va un avió i tal. Com he dit abans, conèixer noves cultures, gent nova, que aprens moltes coses d'ells i d'elles. També el donar l'opció a viatjar molt, perquè ja no dic sols per Europa, sinó també per dins del país i conèixer moltes ciutats, i en aquest cas angleses. Vam viatjar a Oxford, a Cambridge, a Cardiff, a Nottingham, no, Cardiff està en Gales, però turisme nacional. A part, en Anglaterra hi ha molt bones connexions també per a viatjar. També les opcions que ofereix una ciutat tan gran com Londres són enormes, museus, musicals, el teatre, la moda, si t'agrada música, els mercats de carrer, que també veus coses molt xules que ací no, bueno, a no ser que visquis en Madrid o Barcelona no veig gent tampoc. Els principals inconvenients que vaig tindre quan vaig arribar allí va ser el moment que vaig arribar allí, perquè era molt difícil trobar pis. Vam decidir, perquè anava amb una companya, vam decidir buscar el pis directament allí, no buscar-lo per internet. I quan vam arribar allí ens vam donar compte de que sobretot a les capitals grans, com per exemple Roma, era molt difícil trobar un pis que alquilaren per a estudiants, perquè la gent no sol alquilar fàcilment pisos per a estudiants. A més, les universitats allí en Roma estan en zones prou cèntriques, entonces els pisos eren prou cars. Jo, per exemple, pagava de lloguer així en València, quan estudiava a la Universitat de València, pagava uns 150 o 200 euros i allí pagàvem al mes vora uns 400 euros, que és el doble, perquè és una capital molt gran i a part els preus normalment pugen. Els alquilers en Espanya solen ser un poc més barats.
Un altre inconvenient pot ser que sigui estar lluny de la teva família, perquè estàs acostumat a viure prop de casa, vols a sovint, els fins de setmanes, i allí estàs diversos mesos sense veure-los, però és una cosa de la que també aprens. Altre inconvenient va ser també el tema dels crèdits, perquè s'ha de mirar molt bé abans d'anar-te'n d'Erasmus que les assignatures que tu curses en l'altre país que te les convaliden per els mateixos crèdits que tens ací, perquè després no tingues que fer hores extra ni ninguna altra cosa. Per això també estan els coordinadors Erasmus que t'ajuden un poc a veure si les convalidacions són correctes i si tot funciona correctament. Desavantatges, inclús diria que cap. Potser tot el temps que estàs fora són coses que potser els teus amics estan per ací, tu ho has perdut, viatges que han fet, històries... Convenients és un poc difícil perquè la veritat que vam trobar bastant avantatges, perquè experiències avantatges també. L'únic inconvenient és que com t'ho passes molt bé, quan tornes es fa un poc dur, perquè tornes al poble i tens que anar a viure amb els pares altra volta i és un poc rotllo. Vaig descobrir que el menjar d'Anglaterra no sap a res. Dona igual que fiques 1000 coses a la cassola que al final i sense gust. I això podria ser un dels inconvenients, no? També estàs lluny de la família i dels amics, però també com tens moltes eines a l'abast, com per exemple l'Skype, les xarxes socials, era com que ens veiem tots els dies i al final es fa menys dur. Un inconvenient molt gran va ser l'oratge. Plou molt, fa fred, fa molta humitat, però també he de dir que els llocs estan molt adaptats, la calefacció està sempre encesa. Esto és generalitzar molt, però no vaig tindre cap amic anglès natiu. De fet, en la residència, en la planta on vivia jo, érem jo i un xic andalús de Granada i la resta eren anglesos purs, vull dir, britànics d'origen. I en cap moment van intentar relacionar-se amb nosaltres. De fet, el primer dia recorde que em van cantar una cançó, algo com Spanish, go to your country o algo així. I era molt curiós perquè ells, o almenys en els que jo vaig conviure, no es volien relacionar amb la gent. Per ells som com, no sé... Com turistes, no? Sí. Jo d'inconvenients destacaria en l'àmbit acadèmic, perquè en l'àmbit acadèmic què passa? El mateix any que te'n vas tens que elegir assignatures. Moltes vegades la universitat a la que te'n vas, l'oferta que té no es correspon a la del teu curs i has d'agarrar, si te'n vas en tercer, has d'agarrar per exemple assignatures de tercer o de quart. Després quan tornes què passa? Has de fer les assignatures de tercer que no vas poder agarrar, les de quart i a part també en este curs es presenta el TFG i les pràctiques. En el meu cas, per exemple, un dels inconvenients va ser que tenia un horari tan desestructurat en assignatures de tercer i de quart que vaig tindre que deixar tant TFG com el pràcticum per a l'any següent. Així que és una que hi ha que tindre en compte, però bueno, jo crec que els aspectes positius compensen i de sobre a este jocoteta con puntualització que acabo de fer. Cada universitat té el seu propi coordinador Erasmus, que és un poc el que t'orienta i el que t'explica tota la informació que necessites saber per a poder anar-te'n. I ja després, quan ja tens clar que te'n vols anar, s'ofereixen diversos destins. Cada universitat té una oferta de diferents destins perquè també depèn si la universitat és gran, si hi ha molts alumnes. Per exemple, al meu sols oferien 4 o 5 destins diferents. En altres universitats n'hi ha 15 o 20, n'hi ha molts. I entonces tu sol·licites anar-te'n d'Erasmus, en tens tots els papers que fan falta i tot, i l'elecció del destí és un poc segons la nota que tens. Jo, per exemple, vaig demanar el tercer de carrera, aleshores la nota de primer i de segon era la nota que comptava per a poder accedir a un destí o a un altre, perquè hi ha destins que tenen molta demanda i tenen que fer-ho d'alguna forma. I te demanen algun requisit concret? Sí, per exemple, el meu any, requisit de l'idioma. Tenies que tindre el B1 d'anglès per a demanar qualsevol destí. Ara jo crec que ho han canviat i, per exemple, per anar a Itàlia demanen un B1 d'italià i, per exemple, per anar a França perquè demanen el francès. Pots haver-lo aprovat abans tu en algun examen que te convalide el B1 o abans d'anar-te'n en la mateixa universitat que te poden fer un examen per a veure si tens un B1 per aprovar.
La veritat és que sí que la repetiria perquè m'està agradant molt tot el que estic vivint, estic vivint cultura nova, països nous i tot, i m'està agradant, així que sí, ho repetiria. I va ser una experiència que sense dubte tornaria a repetir. No diria jo que és l'any de la teva vida, però sí que podria dir que és un any, una vida en un any. Així que és 100% recomanable. Recomano a tot el món viure l'experiència Erasmus o Sèneca o internacional perquè el fa créixer com a persona. From my point of view, I totally recommend to participate in this kind of programs because it gives you the possibility to face new situations that you hadn't experienced before. As a part, grow as a person, meet new people, and become more open-minded. És una oportunitat que tot el món hauria de fer. Pues anime a tots, i agarreu les maletes i estudieu molt i se n'aneu per ahí pel món.